Sí. Et som les dobles. Sí. Ara som. Ah, ara sí. Ara sí. Ara sí. Cordigel. Va. Aquesta. I ara estem amb el David una altra vegada. Perfecto. Vinga, va. Tenim 9 preguntes encara que s'han de fer. Per tant, anem a fer-les ràpid. Corre! Però corten otra vez. Abans que ens censurin. Vale, ràpidament, ens havíem quedat amb els ous de Pasqua, ens havíem quedat amb el fet de que t'agrada manllevar els personatges dels altres companys. T'agrada escriure amb jocs o t'agrada jugar a escriure? M'agraden les dues coses. I sí, o sigui, hem manllevat molts personatges, moltes idees de les vostres històries, perquè era una manera de fer més coherent a l'univers Goblin i que tot s'integrés millor. Llavors és un joc. Uh-huh, o sigui, el que passa és que no he demanat permís per fer-ho. Bueno, jo crec que en realitat tots hem fet una miqueta, per tant, és com un permís. Bueno, aquí està, no? Molt bé. La música és molt important per tu. Ja trobàvem lligam amb música i terror amb el teu recull de relats de terror a la llum d'una espelma publicat el 2018 per Edicions Sec. Ara tenim música i sexe? Música i sexe. Tenim bandes sonores que són molt evidents a dins de la novel·la. I tenim una altra banda sonora que no és tan evident, però que estan allà. L'hauré de buscar. No sé si l'he trobat o no. Potser l'he trobat. Bé, segurament sí. I l'estructura, bueno, això ho has dit al principi, l'estructura narrativa té molts salts temporals. T'ha costat molt de fer? Quan escrius, tens un esquema fet? O sigui, abans has dit que t'ha costat, d'acord? Però tu et fas un esquema quan escrius o com ho fas? Em faig un esquema. Em faig fitxes dels personatges. Intento no sortir-me de l'esquema. I vaig fent provatures de quin és el temps verbal que haig de fer servir, del per què, del com, del quan, què té que passar a cada lloc. Tot això ho preparo abans, i quan escric m'aturo, repasso, modifico, vaig lent, vaig molt lent. De vegades és angoixant i tot. No arriba sempre aquell moment de ho he fet fatal, tinc que tornar a començar. T'ha passat? Sí, m'ha passat. I m'ha passat de dur, posem 30, 40 pàgines i de cop dir i si en lloc de fer-ho en passat ho escric en present? Torno a començar. Canvia tots els verbs, saps? Sí. I que després diguis, ah, doncs no m'agrada. Consideres que és marca de la teva casa l'erotisme? Sempre hi és present d'una manera o una altra. No sé si és marca de la casa. Aquí n'hi ha molt. Però sempre hi ha gent que té relacions, que o sigui, poden ser més explícites o menys, però vull dir, sempre hi ha gent que relaciona. El terror, l'humor, el sexe, la sensualitat, és això que dius, no? Tot junt, com ho combines? O sigui, tu et dones compte de que tens una ment malaltissa? Sí. Em dono compte. De vegades penso, de debò se t'acaba d'ocórrer una idea així? A més, tendeixo de seguida a inventar. O sigui, qualsevol proposta de seguida l'exigero, l'amplio, li dono la volta, faig... Sí. Després m'haig de frenar i dir, no, sí, vale, però això no era coherent, saps? O sigui, has de donar-li una altra forma. Deixa'm llegir la contraportada. Mm-hmm.
que diu l'espai, l'última frontera. Aquests són els viatges de la nau interestel·lar La Vella Xona i la seva tripulació, en lluita permanent contra el poder hegemònic de la corporació Tinell i el Concili Fetiller Estel·lar. Quan un déu primigeni és sorgit del passat remot, posa en perill la galàxia, les heroïnes de l'univers Goblin uniran les seves forces per evitar un destí pitjor que la mort. Què pot ser pitjor que la mort? Bueno, l'infern és molt xulo. Però en aquest cas, el pitjor que la mort és no morir-se i que ho passis molt malament. I és el que han d'evitar. És el que han d'evitar aquestes protagonistes. A costa del que sigui. Estem parlant tota l'estona de el sexe, el terror, no sé què. Hi ha moltes banderes vermelles que a continuació diré. Poses, advertència de contingut sensible. Aquí hi ha moltes banderes vermelles. Sexe, erotisme, violència, sororitat, sonoritat, consum d'alcohol i altres substàncies al·lucinògenes, magnicidis, inclusió social i xocolata desfeta. Pot contenir traces de cacauet. Tu creus que és imprescindible en aquest tipus de literatura posar banderes vermelles? Jo crec que el que és imprescindible és que la gent sàpiga el que està agafant entre les mans. A veure, evidentment la literatura sempre et porta al límit, et pot ofendre, et pot molestar, et pot fer sentir incòmode segons el que expliques. Va bé saber-ho, cal entrar en masses detalls? No, per això tampoc són massa serioses les línies vermelles que surten a darrere. Això sí, si sou diabètics, aneu al tanto. Hi ha molta xocolata en el llibre. M'encanta. En relació a La sang dels déus, aquesta novel·la tan xula que tens, quins autors diries que t'han influït més? Lovecraft està aquí, està el Marquès de Sade. Oh. El tocador, no sé qui del tocador. El Justín, el seu Justín està aquí, en totes aquestes combinacions aleatòries i tal. No sabria dir-te autors en concret, o sigui, Lovecraft sí, perquè hi està molt present. I et diria que més que autors el que hi ha són moltes pel·lícules. Moltes pel·lícules ficades aquí dintre. Molta sèrie, molta cosa visual. Em pots dir tres pel·lícules? Sí. Puc dir La guerra de les galàxies, abans de que tothom li digués Star Wars. Estan aquí. Estan aquí el cinquè element. Evidentment està tota la saga de Star Trek. Cinquè element només cal veure el tratge de la noia. Aquí està. Està els encontres en la tercera fase. Tinc, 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 tinc. Està, o sigui, hi ha... Fins i tot et diria que hi ha una mica d'Indiana Jones, però no explicaré en quin moment, perquè la gent s'ha de llegir el llibre. I tenim el John Wick. I tenim el John Wick, que fonèticament igual el podeu relacionar amb alguna pel·lícula. No hi ha cadells pel mig, però... Però... Quina novel·la t'hagués agradat escriure? Ah, jo això ho tinc molt clar, però no és una novel·la de ciència-ficció. A mi m'hagués agradat molt escriure El quartet d'Alexandria, del Laurence Durrell. És un llibre que em fa molta enveja i ho vull escriure així. Però no és el cas. Ara, si hagués de triar una història de fantasia o de terror o així, jo voldria escriure L'exorcista. L'exorcista. L'exorcista barreja molt bé la ciència amb el terror. Sí. I aconsegueix un llibre que aconsegueix que te'l creguis. Sí. Que després això ho transmet amb la pel·lícula, aconsegueix que te la creguis. Uh-huh. I jo crec que això és fonamental quan escrius terror.
Sí, perquè no és un terror de sang i fetge, és un terror que és que recordo de l'exorcista, recordo un tros que deia, bueno, això és molt d'allò, no està passant res, no està passant res, i simplement el fet de que la dona està llegint mentre està al llit i sent un soroll, no? És terrorífic, arriba un moment que dius, hòstia, em va donar una angoixa, no? Perquè estava justament al llit llegint, i va ser com, ah, vale, encenc el llum un moment, si us plau. Allò que pot passar realment. I és, jo crec que això és molt xulo. És el que pot T'ajudes molt passar. xulo. Exacte, Sí. exacte, exacte. Vale. Perdona, però necessito, jo que m'he llegit el llibre, necessito fer-te una pregunta. Una pregunta importantíssima, que és, tenen més futur els nostres protagonistes Urbas i Ork? Tenen més històries. Hi ha moltes coses que s'han quedat en el tinter. No sé si acabaran prenent forma. Però tots ells tenen més història. I quan dic tots, són els dos protagonistes principals, l'Urbàs i l'Orc. Són tots els Minairons, aquest grup de Minairons que estan en constant rebel·lia. La Selene, que ja la coneixeran, té molta història. La I Selene, hola, molta història del John Wick. i ara ja l'última pregunta. Tu has passat bé en aquesta entrevista, a Jo part sí. d'aquestes situacions? Jo ho he passat molt bé. Ha sigut molt interessant això de que ens boicotegessin, ens hagin censurat, hagin tallat no sé quanta estona la connexió, perquè no expliquem segons quines veritats. És cert. Perquè això és molt important que ho sapigueu. Tot el que surt en el llibre és real. Moltes gràcies, David, per la teva paciència, per estar aquí, per aguantar-me les meves preguntes indiscretes i, sobretot, moltes gràcies a les grans corporacions que hi ha darrere que ens han permès acabar l'entrevista. Moltes gràcies als dos per estar aquesta tarda nit amb nosaltres. Ja veieu, seguim amb problemes tècnics, no em puc ni connectar. Només dic que havien un parell de preguntes o tres, però moltes coses ja les heu acabat dient. Em sembla que només hi ha una cosa que no t'ha preguntat la Sònia i és com se'n va del terror del teu primer llibre a l'erotisme d'aquest. Se'n van que més o menys s'expliquen igual. A veure, quan escrius erotisme o quan escrius terror, més o menys estàs fent el mateix. Ho estàs explicant de la mateixa manera, perquè el que vols és provocar una reacció en el lector. I, clar, barrejar por i sexe, vull dir, és com molt divertit. És aquell punt del ai! I, de fet, diuen que el cervell, el dolor i el plaer estan en el mateix punt. Per tant, terror i plaer van directament lligats. Doncs, bé, diríem que això, que Però havíem què més t'agrada coses. més, escriure terror o escriure eròtic? Què m'agrada més? Sí. Depèn. Depèn. Ara he escrit molt eròtic i m'apeteix més escriure terror. Però suposo que d'aquí una mica m'hauré cansat d'escriure terror i voldré escriure alguna altra cosa. Més eròtic. Però sí, però m'agraden les dues coses. És que tots els excessos són dolents. Sí. Diuen. Diuen. Bé, dir-vos que a part de tenir-lo avui amb companyia de la Sònia, que ens ha fet aquesta magnífica entrevista, encara que amb dificultats tècniques corporatives, el diumenge també estarem a Soc Friki, Soc Cultura, Figueres, o sigui que si sou de la zona de Girona, presentarem per primer cop el llibre amb tot el seu esplendor i el podeu tenir
el presentarà el David en persona, eh? O sigui que el podreu tenir signat, si voleu, i en prevenda. Per tant, us convido a que ens vingueu a fer companyia a Figueres. I res més, doncs ja són gairebé les 9, ja és hora de que ens anem a sopar tots plegats. I moltes gràcies a tots i totes per estar avui, malgrat les corporacions i tots els seus tejemanejes, que heu estat avui amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Les que tu tens. Ens veiem diumenge. Ens veiem diumenge.